La Creu Roja, l'estació d'esquí andorrana de Gran Valira, acull aquest cap de setmana la tercera prova de l'Spartan Race, amb uns 2.000 participants en total. La prova d'avui constava d'un espectacular circuit de 20 quilòmetres i més de 30 obstacles, que arribava als 2.400 metres, fet que convertia la prova en la més alta d'Europa i probablement en la més dura. ¡Aú! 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 ¡Aú!